no em val tirar d'èpica sempre. Nosaltres fem un treball a diari molt important perquè després defensivament l'equip tingui jugadors que a dia d'ara no estan donant un pas endavant, i això és un problema. És un problema que l'equip defensivament està generant moltes dubtes, que portem partits que l'equip a darrere la gent no està posada, i bueno, és per analitzar-ho abans del 31 de gener, això, sincerament. Crec que defensivament l'equip no està bé, i són errades puntuals. No pot ser que al minut 25 tu hagis controlat pràcticament el partit amb molta intensitat, un joc amb molt de rigor, tàcticament bé, i bueno, amb una errada d'un saque del porter, que no li podem dir res perquè el noi no ha jugat en tot l'any, doncs bueno, ningú reculli cap enrere, es facin aquest gol, després el segon gol passa per davant de tota la defensa, ningú salta de cap. Són situacions que no es poden... Si volem estar a tercera divisió molt de temps, això no ho puc tolerar, i per tant doncs no estic gens content. Després tirem d'èpica, de lo mateix, del joc directe, però nosaltres no treballem el dia a dia per fer això. Nosaltres treballem el dia a dia perquè defensivament l'equip sigui fort, que l'equip pressioni des dels jugadors més ofensius el joc del rival, per intentar que la pilota arribi molt més dividida, i després continuar fent el nostre joc d'atac. Avui teníem baixes importants a davant, és important, però jo crec que la gent de davant s'ha buidat, ha fet el que ha pogut. Puig pràcticament ha jugat mitja hora coix perquè no hi havia més, hem tingut que fer canvis per intentar dinamitar el partit i revolucionar-lo. Bueno, penso que no és la línia a seguir, amb tantes errades puntuals, tant a nivell individual com col·lectius a nivell defensiu. Per tant, hem de treballar perquè això no passi, però hi ha jugadors que tenen que donar un pas endavant i ara mateix no ho estan fent. Crec que l'Edu Soler és un jugador que per al nostre perfil i per la meva forma de treballar crec que és un jugador adient. Jo crec que avui ha fet un bon partit, és un nano que acaba d'arribar, un jugador que és intens, que té agressivitat, penso que ens pot anar molt bé, és un jugador de futur, per això l'hem incorporat. Nosaltres tenim les nostres limitacions econòmiques i hem de saber el que hem de tocar, per tant aquest és un jugador que venia d'un equip que no cobrava, i és el moment de poder picar aquest tipus de jugadors. Penso que és un jugador que s'acoplarà molt bé a l'equip, i penso que aquesta és una gran incorporació. Després s'ha d'adaptar també, perquè clar, ve de jugar al Camp de la Grama, amb aquest camp és un canvi molt diferent i ell s'ha d'adaptar, però en general crec que és un jugador molt vàlid per la nostra filosofia de joc. I a partir d'aquí preparar el dilluns que ve, a partir de l'altre dilluns, aquest partit contra el Terrassa. Terrassa el dirigeix el meu germà. Serà per nosaltres un orgull com germans poder fer això, però serà un partit més, haurem d'intentar guanyar perquè ells venen d'una derrota, nosaltres també, i